no m'ha vist mai desviar-me de les regles que m'he prescrit i faltar als meus principis. Seducir a Turbel es un reto mucho más complicado que ser amado por un adolescente sin experiencia. L'estimo i mai faré res que pugui posar en perill la reputació de la meva estimada. No negociaré. És una gran sort tenir-vos a prop. Em cuideu més que la meva pròpia mare. Em vaig convertir en una virtuosa de l'engany. Des que sou aquí heu canviat la vida dissoluta per la vida reposada. M'he passat tota la vida entre persones immorals i he imitat els seus vicis. Una amistat perillosa entre la vostra filla i d'en Celí. No, es tracta d'una relació alumne-mestre. No hi ha res més. No us tornarem a rebre en aquesta casa. La meva tia preferida. Ningú més digne que vos per convertir-lo, però és preferible que ni ho intenteu.